El col·legiat Azpilicueta Saldías inspeccionava un terreny de joc entollat per la pluja caiguda a Lleida durant tot el dissabte. Els locals eren partidaris de suspendre el partit i jugar-lo en una altra data, mentre que la gimnàstica volia disputar el matx al·legant la despesa que li suposaria fer un nou desplaçament. Finalment, l'àrbitre va considerar que el partit es podia jugar i amb 10 minuts de retard va començar un matx que els blaus van dominar des de l'inici. Els de Toni Seligrat van adaptar-se millor a les condicions del terreny de joc i al minut 12 Molo va disposar de la primera gran ocasió amb una rematada que Sergio enviava a córner. Tan sols 2 minuts després, Colorado va inaugurar el marcador al recollir una pilota morta dins l'àrea. El gol no va fer variar el guió del partit. Els dos equips lluitaven cada pilota com si fos l'última, sotmesos a les inclemències del temps i un terreny de joc que impossibilitava el bon tracte amb la pilota. Al minut 44, els visitants van gaudir d'una gran oportunitat per empatar, però el xut de Víctor va sortir alt i del possible gol de la gimnàstica es va passar al gol lleidatà. En la jugada següent, Mario va agredir a Pere Milla i l'àrbitre va assenyalar penal. Els càntabres van quedar-se amb un home menys i Asier va fer el segon. La nota negativa dels primers 45 minuts, les lesions de Colorado i Molo que van ser substituïts per Miki i Milla. A la represa, el Lleida només va tardar 6 minuts a perforar novament la porteria visitant. Una gran jugada de Miramont per la banda la va culminar Mata establint el 3-0 i deixant el partit sentenciat. Per si no n'hi havia prou, 5 minuts després, Pere Milla engaltava un xut des de la frontal i feia el quart. Nosaltres lo important és anar sumant i anar millorant i anar creixent com a equip, perquè és un equip pràcticament nou i estem fent equip, encara estem fent equip. La setmana passada jo crec que va ser un pas important per cohesionar l'equip i agafar confiança, el resultat de Logroño, i aquest espero que continuï en la mateixa línia, que l'equip continuï agafant confiança i creixi com a equip. Als instants finals, Carlos va fer el gol de l'honor pels visitants. Victòria merescuda d'un Lleida que suma 13 punts i es situa segon a la taula, a tan sols 2 punts del líder, l'Alavés.